aquí concretament a Fortaleza jo sortia a dibuixar les primeres plantes que aguanten la sorra, no? I aixeco el cap i em veig aquesta nau i em vaig posar a dibuixar el que estava veient. La primera imatge seria aquesta nau amb la finestreta tancada. I llavors hi ha una cosa blanca, lluminosa, com si fos una bailarina oriental, que jo després he pensat que igual m'estaven fent una festa de benvinguda, no? O d'un rebament de plàstic. Bueno, a partir d'aquí s'obre una finestreta, una finestra amb un home i una dona. Dic un home i una dona perquè ella portava una diadema i ell era un cap amb formes